Hola, em dic Sílvia Fustegueres i avui us parlaré de la literatura xinesa traduïda al castellà i al català. Per centrar una mica el tema, perquè si no podria ser un vídeo molt llarg, ens centrarem en el que es va publicar l'any 2021 a l'estat espanyol. I per fer-ho he utilitzat la informació que podem trobar a l'anuari que prepara el XIC, el grup de traducció del xinès al català i al castellà, i també que trobem a la base de dades Xiclite, que prepara el mateix grup. Podeu trobar els dos recursos a les adreces que teniu a sota d'aquest vídeo. Per començar, parlem de números grans. En el cas del castellà, es van traduir 11 llibres. Comparat amb el 2020, que eren 12, podem dir que estem en els mateixos nivells. I el cas del català és clar, és un mercat més petit i només n'hi ha 3. En el cas del català, però, hem de dir que hem guanyat una mica perquè el 2020, tot i que també es van traduir 3 obres, en tots 3 casos va ser traducció mediada, és a dir, traducció indirecta, traducció que no era de la versió original en xinès, sinó que venia del francès o de l'anglès o del que fos. En canvi, aquest any, les 3 són en versió directa. Comencem amb el castellà. Pel que fa al castellà, començarem parlant dels llibres que s'han fet en traducció mediada. En aquest cas, us parlaré de Ai Weiwei, conegut artista xinès, que ha fet unes memòries que es diuen Mil anys d'alegria i penes i que ens ha arribat a través de la traducció anglesa, és a dir, es va traduir del xinès a l'anglès i finalment s'ha traduït de l'anglès al castellà. Un altre dels que s'ha fet amb traducció mediada és El nacimiento de un héroe, de Jin Yun. Aquest llibre tracta d'aventures d'arts marcials, d'acord? I en la seva versió anglesa ha tingut bastant d'èxit per les xarxes. És possible que us hagi trobat algun comentari de gent que se l'estava llegint i que els hi ha agradat i que en general ha tingut una bona acollida. I finalment, l'últim llibre d'aquest bloc de traduccions mediades és el de Xiao Hong, que es diu Recuerdos de Hulan He. L'ha fet editorial Gallonero i la traducció és mediada del francès. S'ha traduït des del francès. Es tracta d'una sèrie de relats de l'autora que, si no m'equivoco, fan referència a la seva infantesa. Després d'això tenim també el que he anomenat fora del mainstream, no? Perquè es refereix a llibres de poesia i d'àlbums il·lustrats, tenim la traducció directa, aquesta sí del xinès, de l'àlbum Frente a Frente de Jimmy Liao, amb traducció de Jordi Ainaud. Teniu un vídeo d'entrevista amb Jordi Ainaud en aquest mateix canal del XIC, que us recomano que us mireu, i l'ha publicat Bàrbara Fiore, editora. L'altre que us comentava és un llibre de poesia, també en traducció directa. Tots els que comentaré a partir d'aquí són traducció directa. L'autor és Yang Ke i el llibre es diu Las dos mitades de la manzana del mundo. L'ha publicat la Universitat de Saragossa i la traducció és de Huang Mi. Passem després a entrar en clàssics i en autors que són extremadament coneguts. Passem a Luna creciente de Lao She. Aquest llibre l'ha publicat l'editorial La Mola Press, una editorial que és encara joveneta però que està entrant amb els clàssics i que no només ha traduït la Lao She, sinó que ha publicat també el 2021 aquest, de Lu Xun, Colección de un errante. També es tracta, com sempre, d'oferir una perspectiva, no?, de la mentalitat xinesa a través d'aquest grandíssim autor. Tots dos són traduccions directes i el 2020 ja van fer alguna traducció i esperem que continuïn en aquesta línia. Passem ara al bloc que he anomenat d'autors consolidats i en actiu. Aquí el primer que ens apareix és Sostener el cielo, de Cixin Liu. Aquest llibre, com altres d'aquest autor, ha estat traduït per Javier Altayó. Javier Altayó ja el coneixem des de la traducció del problema de los tres cuerpos, que és el primer que vam conèixer d'aquest autor, i ens continua oferint una traducció de qualitat. L'altre que volia destacar en aquest bloc, i que també té un autor, un traductor que s'està fent nom, és La frontera, de Zhang Xue.
El traductor és Blas Piñero. Blas Piñero el coneixem sobretot per les traduccions de Moyen, traduccions que també podem veure en aquest blog, perquè el 2021 Blas Piñero va traduir Moyen, va traduir aquest llibre amb aquesta portada tan bonica que es diu Los Bueyes. I també vull destacar que, igual que aquest traductor és un habitual en les traduccions d'aquest autor, l'editorial Kailas és la que normalment tradueix els llibres de Moyen. És a dir, vull destacar el compromís del traductor, però també el compromís de l'editorial amb l'obra d'aquest Nobel. També vull destacar el compromís del següent, llibre, que és de Yan Liang, que és un autor que m'agrada moltíssim, que escriu molt bé, que a més se'l tradueix molt bé. I aquí és el que venia a comentar. Igual que en el cas del Blas Piñero i del Javier Altayó, la traductora d'aquest llibre ja en porta uns quants traduïts del mateix autor, i això crec que els dona un coneixement de l'autor, de la manera d'escriure, de les seves vivències, que ajuda a fer créixer també les traduccions dels seus llibres. En aquest cas, és Canción Celestial de Baló, i també, igual que en el cas de Moyen, vull destacar el compromís d'aquesta editorial, que és Automàtica Editorial, amb el fet de traduir al castellà tanta obra com poden de Yan Liang. Pràcticament tot el que està en castellà és traduït d'ells. I Yan Liang em servirà per fer el pas al comentari sobre obres traduïdes al català. Passem ara a la traducció del xinès al català. Com us deia abans, he volgut fer servir Yan Liang com a autor per fer el salt d'idioma. Aquest és el primer llibre que tenim de Yan Liang en català. Veieu que hi ha tot de paperets, i això és perquè estem fent una lectura conjunta. És un llibre que dona per llegir en companyia i per comentar el que hi surt, el que surt, el que no hi surt, el que aprofita per denunciar, el que no denuncia, etc. Bé, el fet és que aquest llibre l'ha traduït Les altres herbes al català. La traducció és de la Carla Benet. La Carla Benet va guanyar una de les edicions del Premi de Traducció del xinès al català, que es diu Marcela de Juan, que celebrem cada 2 anys. I tant ella, la Carla Benet, com la traductora que us he comentat al castellà, la Belén Quadra, són guanyadores d'una edició cada una d'aquest premi. Amb la qual vol dir que la traducció té molta, molta qualitat. És un llibre molt recomanable, el podeu trobar a totes les llibreries, i jo us diria que endavant i llegiu-lo. Si, per contra, voleu llegir un llibre una mica, doncs, que com les males herbes creix en les esquerdes que li deixa el mainstream, podeu anar a Matar el marit. Matar el marit és un llibre basat en fets reals, és un llibre amb uns fets, doncs, crus, perquè al final és violència domèstica, violència de gènere, violència social, com en vulgueu dir, perquè hi ha una miqueta de tot, i està basat en uns fets reals. L'autora és taiwanesa, en aquest cas, i la traducció és de la Mireia Vargas. Si us heu fixat, també en el cas del català, hi ha Les males herbes per aquí, Les altres herbes en el cas de l'altre títol, i aquí també es veu un cert compromís per la part de determinats editors per portar-nos literatura xinesa al català. Encara que sigui poca, ells continuen treballant i esperem que ho continuïn fent. Finalment, per tancar la llista, tenim un llibre publicat per la Universitat de Lleida. Es diu 5 contes xinesos i l'autor és Wang Zhengqi. I com diu, és un recull de contes que esperem que us agraïn molt si els llegiu. Bé, això és tot per part meva. Si us heu quedat amb ganes de tenir més informació sobre literatura xinesa, doncs podeu anar al meu blog, per exemple, és lilladeserta.cat, i una de les etiquetes és literatura xinesa, precisament. Allà trobareu reunides totes les ressenyes que faig sobre llibres d'aquesta literatura. Si, en canvi, preferiu informar-vos via Twitter, m'hi trobareu amb l'usuari xinès _cat. I si us agrada més l'Instagram, m'hi trobareu amb el nom Lilla Deserta. Teniu tota la informació al peu del vídeo. Gràcies.